Vaig a fer una columna rodona amb pedra autòctona i col·locada amb ciment ràpid marfil natural de mina. Primera part. Pas a pas. He posat primer un dintell de ceràmica armada que fa d'ànima del que és la columna. Sempre que s'ha de treballar en pedra és important tenir l'escampada per anar-la triant la que més et faci falta. Estic aquí preparant l'aigua per fer per fer el morter de ciment ràpid i poso el controlador o retardant a dintre amb una proporció d'un tap del producte per 2 litres d'aigua. En aquest cas, com que l'envàs és de 6 litres, doncs són 3 taps que hi haig de posar-hi. Llavors ja preparo el que és el ciment i em faré un altre cabàs amb sorra perquè les pedres les posaré amb morter de ciment ràpid. O sigui, amb la dosificació d'una palada o un volumen de ciment ràpid i una de sorra. Ja estic pastant el que és el ciment i llavors aquí tinc les pedres ja preparades i les posaré d'acord amb una circumferència que tinc marcada sota, però aquestes són més que res és per fer com de fonament, però per si es veuen una miqueta sempre és millor tenir-les el més ben posades possibles, però no fa falta mirar-s'hi com amb el reste de les columnes. Amb el nivell comprovaré el desplom aproximat que té la columna, perquè ja dic que com que quedaran gairebé enterrades, aquí al anar posant el ciment, llavors també s'ha de procurar és que quan se posen les pedres tindre alguna cosa a la vora per si s'han d'aguantar, sigui una pedra, sigui una barra de ferro, sempre tenint-ho, diem nosaltres a l'obra, tenir-ho a mà. Ja es tracta d'anar recollint el ciment i amb el nivell, com he dit abans, mirar el desnivell que li pots donar cap a la part que té la inclinació, sigui caiguda o sigui en pendent. Aquí ja poso la pedra, com he dit abans que és millor tenir alguna cosa a mà. Ja estan les 4 pedres posades al començament i he fet una plantilla amb el diàmetre del que tindrà la columna de baix i una altra amb el que té la columna a dalt. Llavors hi poso uns cordills, segueixen la inclinació, però també quan poso alguna pedra tinc el regle, un regle que arriba de dalt, des de la plantilla de dalt o de baix, poso el regle perquè així tinc més guia, perquè esclar, amb els cordills no puc tindre massa cordills que em farien nosa per treballar. Ara, quan tingui aquesta posada, agafaré la regla i serà qüestió de mirar com es veu per veure la inclinació. En alguns puestos, de vegades, s'ha de tirar cap endavant, com estic fent, i algunes vegades és a l'inversa. Així ens anar comprovant ben bé i és una guia que és molt bona. De vegades no, si et ve una pedra frente al cordill, ja està a punt d'omplir, ja estan les pedres posades, i llavors jo el que s'ha de fer és rejuntar-la ben rejuntades, així com se pot veure amb la punta de la paleta, anar recollint-ho bé. Ja està la que són les pedres posades i ja la junta raspada perquè si s'espera massa llavors costa molt de fer. O sigui, s'ha de fer de tant en quant, quan notes ja que ha fraguat el ciment, ja es tracta de posar-ho. Ja poso una altra pedra, que aquí ara ja amb el regle comprovo la inclinació. Aquesta ha quedat força bé,
Bueno, aquí pel que es veu estava una miqueta en dintre, però l'aguanto un momentet perquè fragui el ciment i de seguida que hagi fraguat, moltes vegades al posar la regla ja la deixo i poso un pal dret al costat que m'ajuda a mantenir la pedra bé amb la tirada del regle. Aquí he pastat un morter de Portland per anar omplint el que és entre la part darrere de les pedres. Faig per quan la pasto així amb morter, que és normal, faig el 3x1, o sigui 3 de sorra per un de Portland. Anar posant-hi pedres perquè així és de la manera que queda travada. Ja he acabat d'omplir, ja començo a posar altra vegada el morter de ciment ràpid. Posar-lo ben repartit. Es poden veure una mica les ombres dels cordills, que així m'ha anat bé posar la plantilla perquè ja m'ha servit per lligar la part de baix amb la de dalt. Aquí ben rejuntadet. Com també he comentat, que sempre és millor tenir una cosa a mà per aguantar la pedra, en aquest cas aquesta varilla, aquest tros de varilla que hi havia por ahí, pues, ja tenir-la a punt i amb el regle pues, anar comprovant, que en aquest cas em demana tirar la pedra cap al regle. A l'estar sol, si tingués manobra, llavors ja una aguanta la regla i l'altra belluga la pedra, però en aquest cas, a l'estar sol, pues, t'has de buscar altres combinacions. I ara ja perquè se m'aguanti bé, com que ja comença a fer-ho, ja posar-hi ciment ràpid a la part de darrere. Jo dic ciment ràpid, però és morter de ciment ràpid. I s'hi posa sorra perquè així la junta el fregar-la queda una miqueta rústica i queda més bé, o sigui que el seu 1x1 queda força fort i força bé. Sempre s'ha de procurar també, sempre que es pot, no sempre és possible, però trencar junt, o sigui que no coincideixin les línies verticals una amb l'altra, o sigui que no vagin rectes. No sempre es pot fer, però aquí sí que ho estic fent, amb aquesta pedra. Amb altres serà difícil, però sempre intentar evitar-ho. Ara aquí posaré una pedra en la punta, que és la junta que és més ampla, perquè s'ha d'esperar que el ciment estigui una miqueta dur, que hagi començat a fraguar, perquè si no quedaria la junta que es tocaria. O sigui, les pedres no és maco que es toquin unes amb les altres. Sempre millor que hi hagin un parell de centímetres, en aquest cas, centímetre i mig o 2 de separació. I ara, perquè se m'inclinava cap a dintre, doncs també hi poso un tros de pedra per darrere i esperar que vagi fraguant. Anar tapant els forats, ja quan ja ha fraguat, que ja he pogut treure el que s'aguantava o que no hi ha perill de que es mogui, doncs és qüestió d'anar tapant els forats, ben apretats amb la punta de la paleta, mirar que no quedi el menys forats possibles per la part de dintre, encara que després va tapat amb el morter de Portland. Quan se posa el regle també no es pot posar vertical perquè s'ha d'anar seguint la inclinació de les plantilles, o sigui, no vull dir vertical a plom,
Bueno, ja està aquí un altre tros fet, les fotografies preses per diversos punts. També hi ha amb la pedra, sempre acostumo a pastar quan ja la pedra ja està a punt, perquè esclar, si pasto i després haig de buscar la pedra, llavors em trobo que se'm fraguaria, se m'assecaria. I mentre aguanto que fragui el ciment, doncs vaig rejuntant amb el reste que em queda. I així també ja m'ajuda a anar aguantant. Així ben rejuntat, agafant-lo així amb la paleta. De vegades, el no tenir, perquè tinc aquella mà ocupada, però si no moltes vegades hi poso la mà i així m'ajuda també. Així anar aguantant i anar rejuntant. Anar apretant-ho bé el ciment. És important que el ciment estigui ben apretat, perquè a l'hora de rascar, si no està apretat, se'n va cap endintre. I com també he dit abans, anar netejant amb aquest sistema que estic fent amb el palatí, i després també ho faig amb el raspall de pues d'alambre. Ara traient amb el canto del palatí traient el més gros, i aquí ara amb el raspall anar netejant tot el que és el canto de la pedra. Bueno, ja està la columna neta, i ara el que haig d'anar per fer és omplir la part de dintre, i en aquest cas el que faré serà amb morter més líquid, i al ser líquid, esclar, al ser morter de Portland, si com més líquid perd pressió, llavors faig la proporció del 2:1, o sigui, un de Portland i 2 de sorra. Repeteixo, quan és clar s'ha de posar més Portland perquè li doni més resistència, i d'aquesta manera, al fer-la clar, s'omplen tots els forats que hi ha en el que és de la pedra. Amb una varilla l'estic repartint una miqueta i bellugant-la perquè es acabi de filtrar més, perquè si fos dura, com que no tinc puesto per poder-la apretar, llavors no em quedaria tot massís. D'aquesta manera em queda massís. Ara hi posaré pedres, anar posant pedres repartides, i quan tingui les pedres posades de tota aquesta zona que he posat, així anar apretant tot el que es pugui, ja ho faré amb morter de Portland, però una miqueta més dur, més sòlid, no tan líquid com he fet abans, però també amb la mateixa dosificació perquè interessa que tingui resistència. Bueno, ja està ple,